El següent conferenciant és el Carles Simó, que certament no necessita presentació, però és molt apropiat que tingui una presentació. El Carles Simó el coneixem de fa molts anys i tots coneixem la seva vàlua científica, la seva dedicació, la seva grandíssima influència en la matemàtica catalana, i això no seria una novetat. El que sí és una novetat ha sigut que aquest any ha estat premiat amb el Premi Nacional de Recerca. El Premi Nacional de Recerca de Catalunya és un premi que dona la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació amb el suport del Govern de la Generalitat, i és certament és el premi més important de recerca que es dona a Catalunya. Jo crec que una de les característiques que el fan molt destacable és que ell poden concórrer investigadors de tots els camps. No és un premi per recerca en ciències, no és ni molt menys un tema per recerca en matemàtiques, és un premi en el qual competeixen doncs, des de filòlegs fins a matemàtics, com és aquest el cas. Per això nosaltres ens sembla tan extraordinari i destacable que un investigador com el professor Carles Simó, investigador matemàtic, l'hagi guanyat. I ens agrada molt poder dedicar aquesta conferència dins de la trobada matemàtica d'aquest any a que ell pugui explicar la seva visió d'un tema de la seva especialitat. El Carles Simó, com he dit, és molt conegut de tots. Jo personalment voldria destacar algunes petites coses d'ell molt telegràfiques. Una que jo en sóc especialment sensible és que ell és matemàtic i enginyer. Això crec que li ha donat una visió de moltes coses que és envejable i que ha influït molt en la seva manera de fer matemàtiques. Ha influït tant en els temes als quals s'ha dedicat, tot i que són temes específicament matemàtics, com en la seva manera de procedir. L'altra cosa que també tots coneixeu és que és un treballador incansable. És una persona que aprofita totes les hores del dia com de la mateixa manera que aprofita els fulls de paper. Quan heu vist un full de paper escrit pel Carles Simó, és una cosa que es distingeix de totes les altres. I una altra cosa molt important per nosaltres, per la Societat Catalana de Matemàtiques, que és el fundador i impulsor del que en podríem dir l'Escola de Barcelona de Sistemes Dinàmics. Endavant, Carles, quan vulguis. Bé, moltes gràcies. No feu massa cas de les coses que ha dit el president, que és bastant exagerat. Jo, en primer lloc, demano una mica d'excuses, perquè aquesta xerrada hi ha alguns dels que assistents l'han sentida, i per tant, per posar una mica de novetat, durant la xerrada estudiar alguns problemes perquè es puguin anar entretenint a intentar resoldre-les, no? Bé, la qüestió és, de l'ordre del caos, el paper de les varietats invariants. Hi ha moltes maneres, ho ha dit el Joan, intentem estudiar i resoldre problemes i veure aplicacions de sistemes dinàmics. Hi ha moltes maneres de fer sistemes dinàmics. I el meu punt de vista és que hi ha moltes persones, molts llocs, que es fan sistemes dinàmics sense estudiar dinàmica. Què vull dir? Es tenen resultats teòrics, però que no expliquen què és el que fan les òrbites del sistema, com es mouen les solucions del sistema. I el nostre objectiu, el que he intentat jo també fer popular, no?, entre la gent que ha volgut treballar amb mi o els altres col·legues, etcètera, és veure com es belluguen les solucions d'un cert sistema i quins són els camins que guien aquestes solucions. Una de les coses interessants també dels sistemes dinàmics és una part de les matemàtiques? No. El meu punt de vista és que els sistemes dinàmics conté totes les matemàtiques i la major part de les altres ciències. Que s'ha de saber? S'ha de saber anàlisi? O i tant. S'ha de saber geometria? O i tant. S'ha de saber topologia? Naturalment. S'ha de saber estadística? Per descomptat. S'ha de saber geometria algebraica? Naturalment que sí. S'ha de saber una mica de
Computació, no, molta computació. S'ha de saber complexitat? Naturalment que sabia complexitat. S'ha de saber alguna cosa de física o química, biologia per les aplicacions? Resposta, sí. Quantes més coses sapiguem, més podrem treballar i de forma més intensa, diríem, més comprenedora amb els sistemes dinàmics. I una de les coses que volia esmentar és el paper que juguen les varietats invariants. Molt bé. Quina sèrie de temes a considerar, que potser algun d'ells em salti una mica, què són els sistemes dinàmics, l'esquet del sistema, les varietats invariants, les interseccions transversals que porten impredictibilitat, alguns exemples paradigmàtics, alguns problemes que he afegit aquí d'enunciat elemental, mecanismes per a la creació i destrucció de caos, com mesurar la quantitat de caos, algunes aplicacions i alguna cosa d'eines, segurament saltaré algun d'aquests per qüestió de temps. Què és els sistemes dinàmics? Quin és l'objectiu d'estudi? L'objectiu d'estudi, no intenteu llegir, hi ha coses subratllades, simplement, jo ho vaig comentant, és qualsevol cosa que canvia amb temps és objecte d'estudi d'un sistema dinàmic. I això m'és igual, que sigui una equació diferencial ordinària, autònoma o no autònoma, m'és igual, que sigui una equació d'evolució en derivades parcials, que sigui un sistema discret, autònom o no, m'és igual. Qualsevol cosa que canvia amb el temps és objecte de sistemes dinàmics. Pot ser, per exemple, meteorologia, oceanografia, una màquina de rentar, comportament de conjunts de neurones, la física de làser, reaccions químiques, etc. Tot això entra dintre el camp d'activitat dels sistemes dinàmics. En el moment en què tenim un model prou fiable d'una cosa que evoluciona amb el temps, els sistemes dinàmics tenen alguna cosa a dir. Naturalment, es pot dir que hi ha camps en els quals s'està molt lluny de tenir un model fiable. Per exemple, en molts problemes en biologia i en medicina, el model és qualsevol cosa menys fiable en molts camps. Fa falta un esforç extraordinari a nivell bioquímic, per exemple, en coses de medicina, per estar en condicions d'elaborar un model fiable. Molt bé, es fa el que es pot amb els models que es tenen. Si només és una aproximació grollera, doncs a les conseqüències que es pugui, la predicció que es pugui fer i l'actuació, el control que es pugui fer, serà parcial. Amb això, amb aquests models, podem incloure retards, memòria, efectes ràndom, pot haver termes integrals, etc. I per determinar existència, unicitat i multiplicitat fa falta informació addicional, condicions inicials, condicions de frontera, dades històriques, etc. I, naturalment, sempre tenim la dependència del sistema respecte a paràmetres, que juguen un paper en física, en química, en geologia, en astronomia, o que sigui, o en biologia, en medicina, en sociologia, etc. On viuen les variables? Una cosa important és tenir unes certes variables que es mouen en un cert estat, en un cert espai. L'espai de fase o l'espai d'estats del sistema. Pot ser un subconjunt d'RN, pot ser una varietat, pot ser un espai de funcions, finit dimensional, infinit dimensional, o que sigui. Però hem dit també que hi ha, a part dels punts que descriuen l'estat, hi ha els paràmetres. Per tant, considero que és molt important considerar que la manera més clara de mirar a la dinàmica no és mirar l'espai de fases i l'espai de paràmetres, sinó conjuntament, l'espai d'estats per paràmetres. I quin és l'últim objectiu, amb el meu punt de vista, dels sistemes dinàmics? És donar una descripció tot el completa que sigui possible de la dinàmica i de la seva dependència respecte a paràmetres. Per què? Perquè és important. És important per predir, potser només parcialment, i per tant, si és possible, canviar paràmetres per actuar o per controlar l'evolució d'un sistema. Quan dic predir, potser només parcialment, tothom sap i sortirà després que hi ha coses que es diuen atractors estranys. I per tant, allà no és possible la predictibilitat. Completament d'acord. Però si tenim un atractor estrany que està situat sobre una certa subvarietat, no sabem exactament el punt on estarà, però sí sabem que està sobre aquella subvarietat. O si el que tenim és una distribució estadística de probabilitat, no sabem exactament en quin punt està, però tenim una distribució de on és més probable trobar l'estat del sistema en un cert moment. Una cosa important és que en general no és possible tenir expressions explícites de les solucions i per tant s'han d'usar tècniques numèriques, simbòliques, combinar el que sigui. Per exemple, amb algunes formulacions, en qüestions de derivades parcials d'evolució, es redueixen un sistema molt gran d'ordinàries, les ordinàries es redueixen a buscar solucions per uns certs valors del temps i porten un sistema discret. Per tant, al final el que estem estudiant són sistemes discrets, potser en dimensió molt gran i que evolucionen amb el temps.
Recíprocament, en lloc de tenir un sistema discret, i pot ser interessant passar el límit quan aquell sistema es dona una equació diferencial ordinària o una equació de derivades parcials. Hi ha tota mena d'interrelació entre les diverses classes. I, òbviament, com en qualsevol problema científic i tecnològic, quan hi ha una mena de cicle de coneixement que va del fenomen als models, del model a l'anàlisi del sistema, de l'anàlisi del sistema a les prediccions, de nou, tornem al fenomen, mesurem, fem estadístiques de les mesures que tenim, comparem amb els resultats, diríem si allò és fiable o no és fiable, etc. No estem dient absolutament res de nou. Això fa segles que es coneix. No sempre el mètode científic, i això ho feien Hooke, Newton, Huygens, Lagrange i altres amics. O sigui que no estem descobrint res de nou. Aquesta metodologia es podria aplicar a tots els camps de la ciència. Es faci o no, és un altre problema, potser en alguns camps és extremadament difícil. Què és el que anomena l'esquelet del sistema? Bé, si tenim el sistema, hi ha uns objectes minimals invariants. O sigui, un objecte que sigui invariant vol dir que estic amb aquest objecte i no em moc d'ell. Els més senzills d'aquests objectes serien els punts fixos o amb derivades parcials serien els estats estacionaris. Però tenim solucions periòdiques, solucions quasi periòdiques que es mouen amb torts, conjunts formats per unir d'aquests objectes com esferes, hiperboloides, el que sigui. Ja tenim els conjunts aquests invariants minimals, és a dir, que no contenen cap altre subconjunt que sigui també invariant, i el següent pas és estudiar l'estabilitat. Bé, la primera part és estudiar l'estabilitat lineal, per això hem d'estudiar l'espectre de operadors lineals convenients. En el cas de punts fixos, són l'espectre de la diferencial d'una certa aplicació, o en general pot ser l'espectre de certs operadors diferencials. Recordem breument que si els valors propis d'una aplicació discreta, si fiquen una aplicació discreta, es poden classificar com els que tenen mòdul més gran que 1, més petit que 1, igual a 1. Diem això la part inestable, estable i central. Naturalment, en el cas de qüestions diferencials, s'ha d'agafar el logaritme i, per tant, la part estable té valor per real més gran que 0, l'inestable, l'estable real més petita que 0 i la central real igual a 0. Els subespais lineals associats els veurem E super 1, inestable, super S i central. Veritats invariants. Això seria l'aproximació lineal, però associats amb aquests subespais invariants hi ha varietats invariants, varietat inestable, varietat estable, varietat central, que en general són objectes no lineals, tangents a la part lineal. Per exemple, la varietat invariant inestable està formada pels punts que tendeixen cap al punt fix, si parlem d'un punt fix, per iteració cap enrere. L'estable, els que tendeixen iteració cap endavant. I voldria esmentar que són especialment importants aquelles varietats, sortirà algun moment després també, de codimensió 1. Per què? Perquè aquestes localment separen l'espai, són objectes de codimensió 1, separen l'espai en la part de la dreta i la part de l'esquerra. Una es comporta d'una manera, l'altra pot comportar d'una manera diferent. I aquí hi ha un exemple d'una petita gràfica elemental d'un subespai estable, subespai inestable i les varietats tangents estable i inestable. També podem parlar naturalment de varietat centre estable, centre inestable, podem estudiar existència, unicitat, regularitat, etc. I quan tinc un objecte invariant que té varietats estables o inestables, podem parlar d'objectes invariants hiperbòlics. Pot ser hiperbòlics en un sentit parcial, pot ser hiperbòlics en un sentit feble, més igual. Molt bé, llavors, el conjunt d'objectes invariants minimals juntament amb les seves varietats invariants, si existeixen, i les posicions relatives d'aquestes varietats invariants formen el que anomeno l'esquelet de la dinàmica. Per què? Perquè aquest esquelet és el que guia la dinàmica del sistema. És a dir, es pot mirar aquest esquelet com una mena de camins o autopistes, depèn de la dimensió, que descriuen el comportament global del sistema. Per tant, recepta per entendre la dinàmica. Primera cosa, mirar el conjunt d'objectes minimals invariants. Segona cosa, buscar les varietats estables i inestables centrals. Tercera cosa, buscar la posició relativa i interseccions d'aquestes varietats. Amb això tenim una idea bastant clara de com pot anar la dinàmica d'aquest sistema. Naturalment això pot ser complicat, en casos elementals fins i tot, amb equacions diferencials ordinàries en dimensió 10, 12, 15, que és dimensió baixa, pot ser ja complicat,
amb equacions derivades parcials extremament complicat. Però tot el que puguem fer respecte a solució parcial d'aquests problemes ens donarà una informació rellevant de cara al comportament del sistema. I com dic aquí, que l'estudi no és fàcil en absolut, podem esmentar problemes. Un problema clàssic i anecdòtic és el problema de les configuracions d'equilibri relatiu del problema de Nacosos, quan n és 4, 5 o 6, un problema clàssic que va plantejar ja fa centúries, doncs, Euler i Lagrange van començar, i que és un problema que en realitat no és un problema dinàmic, és un problema de geometria algebraica. O una altra conjectura de Poincaré, a la que tornaré més endavant. Molt bé. Aquí tenim un exemple, una il·lustració, seria una solució periòdica, i aquesta solució periòdica que tinc aquí és hiperbòlica, en el sentit que té varietat invariant inestable. La varietat invariant inestable són òrbites que estan en aquesta mena de cilindre, o bueno, tronc de con, no?, que si començo aquí vaig girant, movent-me, allunyant-me, al sentit contrari, allunyant-me de l'òrbita periòdica, per l'altra banda igual, però he pitat aquí petitet perquè si no, no hi cap, i aquí tenim la varietat estable. Clar, aquesta figura és complicada d'entendre, llavors una cosa que podem fer és fer una secció per un pla, així és horitzontal, i veig aquí l'òrbita periòdica, la veig com un punt fix, per exemple aquest d'aquí, les varietats invariants són aquesta i aquesta d'aquí, i les òrbites properes es comporten de la forma esperada, s'aproximen cap al punt aquest amb la direcció estable i s'allunyen amb la direcció inestable, i com que aquí aquesta figura sembla que siguin branques d'hipèrbola, per això aquest punt seria hiperbòlic. Molt bé. Clar, això és una cosa de passucat amb oli, però si ara que imaginem què passa si considero que allò tindrà una òrbita periòdica, tinc un conjunt de tors invariants, o tinc un conjunt cantorià de tors invariants, etc., doncs la complexitat que tenim aquí amb aquestes varietats és bastant més elevada. D'altra banda, pensem que aquesta varietat invariant, aquesta d'aquí, o aquesta d'aquí, aquesta representació, o la representació que tenia fa un moment aquesta varietat invariant, que tinc aquí, aquesta varietat invariant inestable, bla, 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 no s'acaba aquí, segueix. La varietat invariant aquesta unidimensional és difeomorfa, si l'aplicació aquesta és prou regular, a R. Llavors, les varietats invariants tenen el costum d'anar-se'n a lluny, potser allunyar-se de l'objecte invariant, però es poden plegar i tornar. Llavors, si es pleguen aquestes varietats, s'allunyen, però després se'n va cap a un cert lloc i tornen a prop d'aquí, tenim una mena de feedback, tornem a prop de P, i per tant això ens porta a estudiar el que deia abans, que és important considerar les interseccions d'aquestes varietats invariants. Òbviament, una varietat invariant inestable només pot tallar a varietats estables i viceversa. Llavors, són especialment importants les interseccions transversals. Mireu aquesta petita figura d'aquí, és un exemple ben senzill. Aquí tinc un punt fix, a punt P, una varietat invariant inestable, que és aquesta que hi ha per aquí, aquesta que hi ha per aquí, i resulta que aquí tinc l'estable, l'estable, si tiro enrere, ve per aquí, i resulta que està allà al voltant d'aquest punt, punt H, que és un punt que li diem homoclínic, perquè correspon a la intersecció de varietat invariant estable i inestable del mateix punt fix. Però no tenen per què coincidir les varietats. Atenció, si aquí en lloc d'estudiar aquest problema estudiéssim el flux d'un camp en el pla, òbviament, per termonicitat, coincidiríem. Però aquí estem en una aplicació discreta. Aquest punt és la imatge d'aquest punt d'aquí, o si es vol, aquest és la preimatge, la preimatge d'aquest és aquest d'aquí, si tiro enrere vaig a parar el punt P, i si tiro endavant, la imatge d'aquest punt és aquest, la imatge d'aquest és aquest d'aquí, etc., i tiro el punt P de nou. És a dir, són òrbites, com deia Poincaré, vies sintòtiques al punt P, al punt H, tirar enrere, torno a P, tirar endavant, torno a P. Què passa amb el fet aquest que aquí es tallin transversalment? Bé, si això empalmés, tot el conjunt de punts que aquí dintre no es pot escapar. Però com que no empalma, puc tenir, per exemple, la imatge aquesta, aquest trosset d'aquí, aquest lòbul d'aquí, la imatge d'aquest lòbul saltarà aquí, la imatge d'aquest lòbul salta aquí, salta aquí, salta aquí i pot escapar. Per tant, punts que si les varietats empalmessin estarien confinats, degut a que no empalmen, poden escapar. Pots veure altres punts, per exemple, els que estan en revés, amb aquests que han vingut de fora, estan en aquest lòbul, passen aquí, entren dintre, queden confinats. Molt bé. Anem a fer un altre exemple semblant.
Aquí tinc de nou un punt fix. Aquesta aplicació podria ser perfectament una aplicació conservativa. Les seves varietats invariants. Aquí hi ha una corba invariant, aquí hi ha un punt fix de tipus elíptic, és a dir, que els valors propis són com una rotació. Aquí el mateix, corba invariant per fora. I mirem d'ampliar això d'aquí. Aquí les varietats no acaben d'empalmar, formen un angle molt petit. Aquí el que he fet és augmentar això i vaig a considerar, per exemple, això és la varietat invariant inestable, això és l'estable localment, però aquesta inestable que ve per aquí, quan fa la volta i torna, no coincideix, sinó que està plegada, i el mateix passa aquí amb l'estable. Considerem dos punts A i B molt propers, en principi arbitrament propers, molt a prop de la varietat invariant inestable, però que estiguin a un costat i altre de l'estable. Després de 27 o 30 o 50 iterats, aquests punts han fet la volta i tornen aquí. Estan a un costat i altre la varietat invariant estable. Aquí un arribo a punt fi d'A, fi d'A vol dir 30 iterats de la deformació discreta, aquí tinc el punt fi de B. Què passa a continuació? Ah, caram, passo a prop del punt P, el punt fi d'A se'n va cap a la dreta, el punt fi de B se'n va cap a l'esquerra. Per tant, punts que estiguin arbitrament propers, quan tornen, poden anar a un costat o l'altre. És a dir, què és el que tinc això? Pèrdua predictibilitat. És a dir, el sistema és impredictible perquè necessitaria conèixer la posició amb infinites xifres decimals per predir què és el que farà el sistema. Per tant, això és una font de caos, no puc predir. I això és degut a la transversalitat de les varietats invariants. Quins sistemes tenen varietats invariants transversals? Resposta, tots. És a dir, excepte si un sistema que tot va parar un punt fix, el vector global, és un sistema mort, qualsevol sistema té comportament impredictible. És com dir, quins sistemes en el camp hamiltonià són integrables? Resposta, cap, mesura zero. Tots els sistemes són integrables. Una altra qüestió, i això és important, és després dir si aquesta manca de predictibilitat és important o no. O si aquesta manca d'integrabilitat és important o no. Ja comentaré després en algun cas. Però el matemàtic pot dir, aquest problema no és integrable. I a continuació pot vindre el físic i dir, sí, d'acord, no és integrable, però je m'en fous, que diuen els francesos. És completament irrellevant. Ja comentarem això. És a dir, s'ha de saber un tal matemàtic si després, quan es tradueix en llenguatge físic o químic o el que sigui, té alguna rellevància o no. Molt bé, anem a veure uns exemples paradigmàtics. Uns exemples molt senzills, he agafat un parell d'aplicacions dosdimensionals per fer-ho fàcil, que es puguin fer il·lustracions. Un d'ells és anomenar aplicació estàndard, que és un model universal de molts sistemes hamiltonians amb dos graus de llibertat, i que la transformació és tan senzilla com la següent. Un punt x, y del pla, al principi, passa a x barra i barra. Qui és i barra? I barra és i més epsilon sinus de 2 pics. I qui és x barra? X barra és x més i barra. Si es vol, això és semblant, llevat d'escalats, a l'aplicació temps discret d'un pèndol. Però de moment no ens ho mirarem això en el pla, sinó que pensaré que bé, aquí la x apareix amb un sinus, per tant l'angle x pot estar entre 0 i 1, i si la y li sumo qualsevol quantitat o li resto un enter, perdó, li resto un enter, no passa res. Mòdul 1, el que juga, mòdul 1, i aquí veiem, aquí x li sumo y barra, el que compta no és el valor d'y barra, sinó mòdul 1. Per tant, ho puc considerar entre dos. Un altre exemple clàssic és l'aplicació dissipativa d'Enon, que és aquesta que figura aquí. Enon va introduir això com un model del famós problema de Lorentz. No és veritat, són problemes diferents, però aquest és, diria, tant o més important que el model de Lorentz. Molt bé, malgrat aquests sistemes són absolutament elementals, són molt senzills, ajuden a entendre sistemes més complicats i apareixen, en cert sentit, com a models de models, fins i tot en dimensió superior, segurament a paradigma. Bé, aquesta imatge d'aquí, a veure si aconsegueixo ampliar-la. Molt bé, aquí tenim un tros de la dinàmica de l'aplicació aquesta estàndard en el tor unitat, per un segon del paràmetre, sembla que el paràmetre que ha estat aquí és 0,25, sí, 0,25, tampoc és tan gran. Aquí al mig hi ha un punt fix hiperbòlic.
I si calculo les varietats invariants, surt una cosa que és aquesta varietat d'aquí, vermell, no? Això, pensem que això continua aquí, això és el tor, està identificat aquest costat amb aquest i aquest costat amb aquest. La varietat invariant ve per aquí, es comença a plegar, l'altra branca va per dalt, es comença a plegar, va i ve, i va i ve, i va i ve, i el mateix els hi passa a la varietat estable. Però després, amb aquest punt d'aquí, identificat amb aquest, hi ha el que es diu un punt el·líptic, localment al voltant d'ell es comporta com una rotació, si agafo punts aquí, sembla que els punts estiguin en corbes invariants. Estan en corbes invariants, resposta sí, hi ha un conjunt de punts que estan en corbes invariants, però això és un conjunt de Cantor, no és un continu. I entremig, entremig d'aquests punts invariants, d'aquestes corbes que es veuen aquí, aproximadament, no? Hi ha petites illes, aquí veig una de grossa, però tenen el mateix tipus de forma aquesta, l'únic que es trobem en primes. Molt bé. Però després hi ha aquí una zona, tots els punts que apareixen aquí, tots aquests aquí, tots que, estan, que no estan ni a les varietats invariants, ni amb aquestes corbes, ni amb aquestes illes, tots aquests punts són una mateixa, pertanyen a la mateixa òrbita. És a dir, el que es diu un marc caòtic. Per tant, si jo començo amb un punt d'aquí, sabré predir perfectament què passa. Si començo amb varietat invariant, tindré impredictibilitat, però si començo aquí, amb la zona aquesta caòtica, no sols tindré impredictibilitat, tindré quasi impossibilitat de predir. Tindré un procés de... Bueno, semblaria un procés de difusió. L'únic que no és un procés de difusió estàndard, no és l'equació del calor per difondre aquí, sinó que les illes aquestes juguen un paper primordial. Molt bé. Aquí veiem varietats invariants, corbes invariants aquí, etc, etc. Podem veure això d'aquí. Llavors, bueno, anem a veure si això ens funciona. Anem a veure uns exemplets, si és que funciona això, sí, suposo que sí. Engego el nuplot. Va, molt bé. Això és el retrat de fases, per dir-ho així, quan el paràmetre va al 0,02. I veig que això s'assembla molt al retrat de fase d'un pèndol. Aquí tindria el punt cella, aquí tindria el punt el·líptic, i tot això d'aquí està ple de, aparentment, de corbes invariants. No és veritat. Les solucions periòdiques, les microilles que s'endevinen aquí, són denses. És a dir, que el conjunt de corbes invariants, de fet, és un conjunt de Cantor de mesura positiva i molt gran. Quasi mesura total, però no. No, només que això, vull dir, és un conjunt de Cantor, té infinits forats, etc. Molt bé. Augmentem una mica el paràmetre, bueno, es veu una mica més caòtic, aquí es comencen a endevinar que hi ha una illa dos periòdica, aquesta zona d'aquí en parla amb la d'aquí dalt, i la seva imatge és aquesta d'aquí, que és el mateix que aquesta d'aquí, però s'assembla molt. Ah, aquí es veuen un, dos, tres illes, aquesta d'aquí, salta amb aquesta d'aquí, salta amb aquesta d'aquí, però ja dic que n'hi ha infinites, aquestes són les que es veuen. Això pot ser que ho faci un moll cap aquí, va, millor. Bueno, 0,1 tampoc és tan gran. Ah, aquí ja passa una altra cosa més curiosa, no? És que al voltant del punt hiperbòlic aquest, que teníem, que veiem molt net, ara hi ha una zona de caos. És a dir que tots aquests punts aquí pertanyen a un sol punt inicial i anar iterant em dona tot això d'aquí. Continuament aquí les corbes invariants i aquí aquestes illes es fan més grosses. Aquí tenen la període 2, període 3, per aquí hi ha període 5, etc. Això del 2, del 3 i del 5 no és casualitat. Si ampliéssim més, veuríem el període 8, període 13, període 21, període 34, període 55. Quins números estic dient? Fibonacci. I per què passa això? Doncs molt fàcil, perquè en aquest context la corba invariant més robusta que hi ha, la que subsisteix per més temps, té número de rotació al nombre d'or. Llavors els que van aproximant-se amb aquest són els racionals amb número de rotació quocient de dos fibonacis consecutius. Va. 0,15. Ah, va, caram, això ja sembla molt caòtic. Va, aquí tenim una estructura... Però observo una cosa, sembla que és molt caòtic, però sembla que aquí dalt li pot constar, aquí no, no està clar si aquí hi ha una corba invariant o no. Llavors, per donar evidència si per aquí i per sota hi ha una corba invariant o no, he fet un petit experiment. Aquí agafava uns quants punts inicials i buscava imatges, i l'experiment és aquest d'aquí. He agafat un punt inicial a la varietat invariant aquesta que tenia aquí,
he calculat 1 milió d'iterats, pito aquí un iterat de cada 10, i em surt això, és a dir, que no acabo d'atravessar, no m'escapo d'aquesta zona. Bé, és que potser has fet poc iterats. Bé, anem a fer allò d'un milió d'iterats, 10 milions d'iterats, pinto un punt de cada 50.000, el que sigui, i resulta que sí, que en un cert moment estava confinat aquí, m'he anat més lluny, no? Me'n vaig més lluny. Però, encara que arribés a fer 100.000 milions d'iterats, 10 a la 20 iterats, no passaria, no arribaria a creuar. D'altra banda, si no t'ha sortit d'això, surto d'aquest punt d'aquí, perdó, i això és el mateix que abans, va. Si ara surto d'aquí, d'on estic sortint ara? Bé, per aquí hi ha un punt periòdic de període 2. La imatge d'aquest punt és aquest punt d'aquí, està a la zona que separa aquestes illes. Jo puc sortir d'aquest punt a la varietat invariant inestable i iterar, fer el mateix que abans, faig moltes iteracions, pinto un punt de cada 10 o que sigui, i després faig moltíssimes més iteracions i veig que això no acaba d'ajuntar-se, i si sobreposo les dues figures, doncs veig que em deixen aquí, sembla que em deixin una zona. I efectivament es pot demostrar teòricament que fins a un valor 0, 15, 40, no sé què, hi ha corbes invariants que impedeixen el pas de l'una a l'altra. Va, molt bé. Pugem una mica, 0,16. Ah, per 0,16 ja sortint de la varietat invariant d'aquest punt i fent els comptes iterats ja no tinc fronteres. Ja vaig passant, travessant tot el tor aquest. Per 0,20 tinc això d'aquí, 0,25, tot això són òrbites d'un únic punt. Un punt a la varietat invariant del punt fix. 0,50, i encara subsisteixen unes illes, 0,90, es pot veure que encara hi ha unes illes petites aquí, que hi ha un lloc que no hi entro i aquí hi ha un lloc que no hi entro. I per un, i aquí s'acaba, hi ha també un lloc en què no hi entro, que és aquest tros d'aquí, això d'aquí, aquí tinc una rèplica per simetria, això d'aquí, i hi ha alguna altra coseta per aquí que tampoc hi entro. Hi ha unes petites illes, que encara siguin petites, no entrem avui en aquest tema, juguen un paper important si un estudi de difusió amb aquest problema és qualsevol, el procés està molt lluny d'un procés difusiu normal i corrent. Bé. Tornem aquí. Això que deia abans, el valor crític és aquest, 0,15, 46, 41. Molt bé, això és simplement un resum, que per 0,15 els iterats d'un punt, etc. I per 0,1 es veu clar ja que hi ha una zona caòtica, etc. I que pràcticament hi ha saturació i es veu quasi tot, que quasi tot és caòtic a partir de 0,15 en certa zona. Això és una mesura, aquí tinc el logaritme del paràmetre i aquí tinc una mena de mesura relativa, o sigui, mesura dintre el tor, de l'àrea de la zona caòtica. Un dirà, escolta, i com mesures l'àrea de la zona caòtica? Bé, després, si tinc temps, després explicaré, no? Llavors veig que pràcticament hi ha un cert creixement i quan arribem a un valor que ja és bastant gran, és 1 partit per E quadrat, ja és a l'ordre proper a 0,15, ja hi ha pràcticament saturació, pràcticament tot és zona caòtica. Molt bé. Aquí torno a pintar les varietats aquestes, les pinto d'una manera lleugerament diferent ara, i fixem-nos que aquí en aquest punt es pot demostrar que en el punt 0,5, aquí, quan la X val 0,5, les dues varietats, la varietat inestable en vermell i la varietat estable en blau, es tallen aquí transversalment. I un podria dir, home, potser és interessant veure, quan es tallen aquí, quin és l'angle que formen. Intentem mesurar l'angle en funció del paràmetre de l'aplicació i si intentem mesurar l'angle, doncs resulta que l'angle es comporta d'aquesta forma tan curiosa. Sembla que sigui positiu aquí i que a partir d'aquest lloc sigui 0. És 0? Resposta, no. Aquest angle, però, això tendeix a 0 més de pressa que qualsevol potència del paràmetre. Curiosament, l'aplicació és analítica. Tot és analític. Però aquesta funció no és analítica en respecte al paràmetre. Resposta, per què? Bé, tots sabem que quan composem funcions analítiques, la funció que s'obté és analítica. Algú pot preguntar-se,
Què passa si agafo una funció analítica, el composo amb ella mateixa o el que sigui, infinites vegades. La composició infinita de funcions analítiques no té per què ser analítica. I això és el que està passant aquí. En el límit estem composant infinites vegades, i per tant això és el que explica que aquesta funció deixi de ser analítica. Aquest problema, aquestes infinites interseccions, etc., donades aquí, etc., és el que amb el Poincaré li va fer dir que es pot imaginar la complexitat de l'existència dels punts aquests doblement asimptòtics perquè és impossible dibuixar les varietats. Això de que deia Poincaré a la Méthode Nouvelle ha estat reflectit aquí. I després el fet aquest de que Poincaré, a la primera versió de Memoir Coroné, li va passar per alt l'espíritu de les separatrius. Per això va haver de fer una segona versió i parla de la seva butxaca. La famosa memòria coronada de Poincaré, que va rebre el premi del rei de Suècia, deia més o menys, venia raonada que, bueno, que això havia d'empalmar, que les varietats havien de coincidir, i això era fals, i per tant va haver de fer una versió nova, però va fer en 2-3 anys un esforç extraordinari per passar d'una cosa senzilla a una cosa d'entendre, sentar, establir les bases del que sabem ara moltes coses que sabem de sistemes dinàmics. Molt bé. Com dic, això tendeix a zero, quan el paràmetre de l'aplicació tendeix a zero, més de pressa qualsevol potència. Però sembla que per èpsilon més petit que 0,05, sembla que l'angle sigui nul. Llavors, és important que l'angle valgui 10 a la menys 30 o no? Si en qualsevol problema físic ens trobem que la manca de coincidència d'unes certes varietats que juga un paper amb la predictibilitat, amb la dinàmica, és 10 a la menys 30, direm, escolta, estem en un treball, en un problema subatòmic, absolutament irrellevant. Si en un cert problema tenim una zona caòtica, parlant de moviment, per exemple, de satèl·lits artificials al voltant de la Terra, i el tamany d'aquesta zona caòtica és inferior a una dècima de mil·límetre, ja hem escoltat, molt bé, molt maco, tant matemàtic, però no té cap rellevància. Si aquest tros, que no és una dècima de mil·límetre, si no són 500 quilòmetres, potser comença a tenir importància. Per tant, això ens diu que si algú amb aquest problema ens digués, mira, tot el que estigui per sota de 10 a la menys 12, o de 10 a la menys 10, o de 10 a la menys 8, no té importància per aquest problema. Si tenim una fórmula que ens escriu quan mesura això d'aquí, podem dir, doncs mira, per èpsilon més petit que 0,034, ho podem considerar com perfectament regular. I a partir d'aquí tindrà importància. Molt bé, passa, sí. Aquí, però a part d'això, aquí, amb aquesta figura, el que intento fer és, amb una escala diferent, amb una escala log-log, pinto aquí l'angle de splitting, se diu splitting o escissió, se li ha de dir, no? L'angle aquest que formen aquestes varietats aquí, típicament es diu splitting angle, hi ha moltes maneres de mesurar l'splitting, la manca de concordància, no? I aquí està pintat en funció del paràmetre èpsilon amb escala log-log. Això és logaritme d'èpsilon, això és logaritme de l'splitting. I aquí pintat al costat, en vermell, la mesura, també la mateixa escala. Aquí està amb escala èpsilon i aquí logaritme. Aquí he pintat la mesura del conjunt caòtic i en blau la mesura de l'splitting, excepte un factor constant. I veiem que per valors bastant petits, i no sols prou petits, per bastant grans, que la mesura de l'splitting dona una idea molt fina de la mesura del tamany caòtic. Per tant, la causa és, no sols la causa geomètrica és l'splitting el que ocasiona el caos, sinó, amb aquest tipus de problemes, sinó que al mateix temps dona una mesura quantitativa rellevant. Com he dit abans, el comportament de l'splitting està més enllà de tots els ordres, és un problema algebraicament indecidible, en quin sentit? Ara l'explico un moment, i en el present cas té la forma de que és una constant, després afinaré més això, per al paràmetre èpsilon amb un exponent b, per exponencial de menys c partit per al quadrat d'èpsilon. I a, b i c són números computables, alguns d'ells teòricament, altres a partir de dades numèriques. Per què dic que és un problema algebraicament indecidible? La resposta és molt fàcil. Suposem que tinguem un sistema i amb aquest sistema puc intentar considerar l'expansió en sèrie de potències de l'aplicació, sèrie Taylor, funció analítica,
fins a l'ordre recent. Puc decidir mirant a l'ordre recent que allò és l'esplític és zero? Bé, ho té una resposta molt fàcil, hi ha una cosa que es diuen formes normals, que puc calcular per aquesta aplicació una certa forma normal, em vaig a l'ordre 100, i resulta que la forma normal és integrable. Puc calcular a l'ordre 1000, continuo sent la forma normal integrable. Però no puc passar el límit. És a dir, que tallant a qualsevol ordre, si tinc la funció, per dir-ho així, i la conec a l'ordre 1000, puc dir les seves propietats? Resposta, no. Puc anar a l'ordre 10.000, puc dir les seves propietats? No, no hi ha cap ordre finit que permeti decidir aquest tipus de problemes. Hi ha altres que sí, que els decidim a l'ordre 2, que dones moltes bifurcacions, es decideix a l'ordre baix. Molt bé. Arribats a aquest punt, volia comentar alguns problemes elementals. En una pàgina anterior, que a veure si trobo aquí, si no ho fem així, no? Amb aquesta figura d'aquí, jo pintava les varietats invariants, inestable en vermell, estable en blau, i podria anar seguint, i seguint, i seguint, i calcular molts més punts d'aquesta varietat. Aquesta varietat és una còpia d'R, R ficat a dintre del tor i plegat moltes vegades. Però ara considerem no aquesta varietat, sinó la seva clausura. Pregunta, la clausura té mesura positiva o té mesura zero? I la resposta és problema obert. No se sap si la clausura té mesura positiva o no. De tota l'evidència és que sí, però clar, quan un dibuixa doncs està fent no està gastant línies, està gastant línies d'algun cert gruix. Primera qüestió. Per tant, una primera pregunta és positiva la mesura de la clausura de les varietats invariants d'aplicacions per les van àrees, és a dir, una cosa tan senzilla, una àrea preservi map, APM. Segona, densitat de punts periòdics. Dèiem també amb aquesta figureta d'aquí que un pot trobar aquí doncs, punts periòdics, aquí se veu alguns punts periòdics, això és una illa, un punt d'aquest aquí, salto aquí, salto aquí, salto aquí, salto aquí, salto aquí, etc. Va, molt bé, al voltant n'hi ha més, per aquí dintre està tot ple, perquè entre cada corba invariant d'aquestes hi ha infinites òrbites periòdiques, per aquí també n'hi haurà segurament, més difícils de detectar. Pregunta, és cert que el conjunt de punts periòdics és dens? Fins i tot, Poincaré va conjecturar això, considerem qualsevol sistema conservatiu i considerem el conjunt d'òrbites que no escapa, conjunt d'òrbites acotades. Problema, és cert que el conjunt d'òrbites periòdiques és dens? Això és l'autèntica conjectura de Poincaré, no la fàcil que s'acaba de mostrar per ara. Aquesta és la difícil. I aquesta porta més de 100 anys obert també i no se sap, no se'n té ni idea de per on agafar-ho. Molt bé. Tirem endavant de nou. Tercera qüestió. Què fan les varietats en el domini complex? Dedicat a la Núria i a la gent de dinàmica complexa, no? Si torno a una altra vegada a la mateixa figura d'abans, aquesta figureta d'aquí, aquí veig que hi ha el punt elíptic, aquest punt d'aquí, que és aquest punt d'aquí, i aquí veig el punt hiperbòlic, aquí hi ha les seves varietats invariants, que van fent així, però, pregunta, es pot aproximar la varietat invariant al punt elíptic aquest d'aquí? Resposta, no. Aquí hi ha el que es diuen les corbes invariants de Moser, que surten del tema de Kolmogorov, i això es demostra que existeixen, és molt fàcil de demostrar-ho, i això fins i tot per valors relativament grans del paràmetre, de formes normals, al voltant de punt elíptic, etc. I per tant això fa que si surto d'aquesta varietat, aquesta varietat no pot arribar a prop d'aquest punt. Molt bé. Però, què passa en els complexos? Si ara suposem que les variables X i Y siguin complexes, la pregunta és veritat que quan considero punts complexos, el punt elíptic està a la clausura de la varietat invariant del punt hiperbòlic? Això va fer un treball fa anys amb un amic, amb Vladimir Lazutkin, i la resposta és problema obert, però l'evidència numèrica és que és cert. És a dir, que les varietats invariants aquestes, que són varietats invariants de dimensió complexa, dimensió real 2, si ho mirem sobre els reals, amb un espai C2, és a dir, real dimensió 4,
tinc per tant una deformació simplètica en dimensió 4 una mica especial, perquè ve d'una real en dimensió 2. Aquestes veritats són les que es pleguen, es repleguen, es pleguen i en algun moment passen a prop del punt elíptic, se'n tornen a anar, tornen a passar a prop, etc. Llavors, és veritat que això pertany aquí? Molt bé, l'última qüestió és una mica diferent i per això he agafat, abans dic que parlaria, i parlaré un momentet encara, poc perquè em queda poc temps, de sortir aquí l'aplicació no dissipativa. Aquesta aplicació és, voldria destacar que si el paràmetre B que figura aquí val menys 1, resulta que aquesta aplicació preserva àrea. L'aplicació que es diu de no conservativa. Hi ha moltes maneres d'escriure-la i amb el amb en Arturo Vieiro vam estar veient algunes formes interessants. Això és una modificació d'una altra versió que m'agrada més, etc. I això és una representació alternativa d'aquesta aplicació. Una aplicació tan senzilla com x, y, passa a, i aquí una aplicació quadràtica, molt fàcil, i més C mitjos a paràmetre C, perquè és l'estudi d'aquí, i aquí una cosa molt semblant, i és suficient quan s'ha de ser positiu. Si C és negatiu, es fa un canvi de variables i redueix el cas positiu. Molt bé. I aquí he pintat les varietats invariants, quan van i venen i van i venen, del punt fix hiperbòlic que hi ha per aquí, per aquesta formulació situada a menys 1, 0, i aquí hi ha un punt elíptic, en el 1, 0, i aquestes varietats es tallen aquí transversalment. Mirem el primer tall. Podem considerar l'angle de splitting en el primer tall. Molt bé. Llavors, què és el que sabem d'aquest angle de splitting en general? No sols per l'aplicació aquesta o per l'estàndard MAP, sinó per moltes altres aplicacions. Bé, sigui lambda el valor propi dominant en el punt hiperbòlic. En aquest punt d'aquí tinc un valor propi dominant. Sigui lambda el valor dominant. I sigui A que l'obrim aquest valor propi. Llavors vam deduir fa anys amb l'Ernest Fontic una fórmula general, una cota superior de comportament de l'splitting en funció d'aquest paràmetre H. I la fórmula aquesta, junt amb una mica de feina numèrica per acabar d'ajustar alguns paràmetres, etc., resulta que s'obté la fórmula següent. Que l'splitting, això que he posat sigma, havia de ser gamma, perdoneu, gamma és aquest factor 9 mitjos 10 a la 6 pi quadrat h a la menys 8, molt bé, exponencial de menys 2 pi quadrat partit per h, molt bé, per una funció omega, i això és una funció que és un factor corrector, diríem-ne, molt bé. Aquest factor corrector es pot demostrar que és una constant més o petita d'h. Bé, però en lloc de considerar això, vull agafar, agafo aquest factor corrector i l'expreso formalment com una sèrie de potències. Aquí tinc l'splitting per aquest problema, aquí tinc amb escala logarítmica, aquí faig unes escales adequades per fer veure que aquí aquest factor a la potència d'H adequada és aquest menys 8, això és una línia en pendent menys 8, que és el que mostra que és d'aquí, i d'això em voldria parlar ara. Anem amb aquesta expansió formal d'aquest factor corrector d'aquí. Com es comporta? Bé, resulta que si agafo i calculo per diversos valors del paràmetre H o del paràmetre C, calculo aquesta funció omega d'H amb suficient precisió, això vol dir que anem a treballar, per exemple, com que això és molt petit, no? Amb 8.000, 10.000, 12.000 xifres, això no és cap problema, si calculem el valor d'omega d'H per molts valors del paràmetre suficientment petits, potser puc intentar expressar això com una sèrie de potències. I efectivament, treballant una mica, es pot obtenir els 200, 300 primers coeficients fiables de la representació en sèrie de potències. De fet, més, perquè de fet només apareixen termes amb h quadrat, és a dir, està calculat, em sembla que són els 370, o ha estat 375, però amb h quadrat, és igual. Què és el que he pintat aquí? He pintat els coeficients? No. Si un calcula els coeficients, aquests coeficients comencen a, primer baixa una mica, comencen a disparar-se. Llavors, un es mira els coeficients de prop, de lluny, comença a fer proves. I les proves són que si agafa els coeficients els divideix per 2m més 6 factorial i els multiplica per 2 pi quadrat aixecat a 2m, després d'algunes proves, resulta que obté que després d'aquest escalat surt això que aparentment tendeix a constant.
Però això què vol dir? Això vol dir que la sèrie inicial no és analítica, perquè ha hagut de dividir per un factorial perquè no hi ha alguna que sembli convergent. I per tant, l'evidència que tenim aquí és que aquest factor corrector, aquest factor corrector en realitat és Gebre, és de classe Gebre 1. És a dir, que recordem que si diu la sèrie de potències formal, es diu que és de classe Gebre alfa, si agafo la sèrie de potències, la divideixo per K factorial a alfa i tinc una sèrie convergent. Llavors aquí he tingut de dividir els termes de grau 2m per 2m més 6 factorial, que sintètic per de punt de vista de comportament és el mateix que aquest, no? I a més em diu que com que puc multiplicar per 2 pi quadrat partit, aixecat a 2m, que la transformada de Borel, és a dir, la sèrie aquesta transformada amb exponent 1, té ràdio de convergència 2 pi quadrat. Problema demostrat. I resulta que això no és un comportament isolat. Hi ha molts altres problemes semblants. Això de l'splitting és un exemple, però hi ha varietats invariants de punts parabòlics. Un punt parabòlic és aquell que té valors propis per una aplicació discreta que valen 1. No més gran que 1 sigui 1, sinó que val 1. No mòdul 1, que sigui la rotació, sinó exactament 1, amb una certa multiplicitat, potser. Això és una part parabòlica. Llavors, en el cas d'una part parabòlica, hi ha el que es diu, pot tindre un comportament topològicament hiperbòlic, es diu una cosa hiperbòlica feble, i hi ha moltes varietats invariants que s'ha demostrat que són, com a molt, d'una certa classe Gebre. La pregunta és possible produir estimats correctes de la classe Gebre que tingui aquí? Un altre problema relacionat és el següent. Quan un té una aplicació analítica propera a l'identitat, hi ha un teorema clàssic, que és el teorema de Takens, que diu... Té una aplicació analítica propera a l'identitat. Molt bé. Existeix un flux de manera que l'aplicació i el flux temps unitat d'aquest camp vectorial coincideixen a l'ordre que vulgui. Però aquest camp vectorial només és C infinit. Pregunta. És d'alguna classe Gebre? O sigui, el que dona el teorema d'atac és una construcció formal, però les estimacions d'error són molt grolleres. Si es fan estimacions precises, és d'alguna classe Gebre? Molt bé, això són alguns petits exercicis, no? Per acabar, volia parlar una mica... Això seria el cas de l'aplicació de non dissipativa. Molta gent ha vist, pot fer simulacions amb el seu ordinador, etc., de les varietats invariants d'aquest punt d'aquí, que al mateix temps succeeixen amb l'atractor estrany, etc. I el que és important llavors saber aquest atractor estrany del problema de non dissipatiu coincideix amb la clausura de la varietat invariant d'aquest punt hiperbòlic. I aquí està pintat un tros d'una corba en blau, que és aquesta varietat invariant d'aquest altre punt hiperbòlic. Aquesta corba en blau se'n va cap aquí, va amunt, torna, va amunt, torna, etc. I el que delimita aquesta varietat invariant és el domini d'atracció dels punts que hi ha aquí. És a dir, si estic per dintre, vaig a parar amb aquest atractor estrany, si estic per fora, amb probabilitat 1, si estic per fora, escap. I, naturalment, també és una cosa ben coneguda, que aquesta varietat, si la tallem per qualsevol segment així, i mirem l'estructura d'això, ens surt un cantor de mesura 0, diferent dels altres d'abans. Molt bé. I aquí hi ha una mica la creació d'aquests conjunts així d'estructura caòtica. Jo puc tenir una varietat invariant estable, aquí una varietat invariant inestable, però aquesta varietat invariant inestable no toca l'estable, aquesta d'aquí. Si llavors agafo un rectanglet aquí i itero, passo amb aquest d'aquí, després els quants iterats, després de més iterats passo aquí. Però clar, aquest rectangle i la seva imatge no es toca. Al moment que faig agafar aquesta varietat invariant, tiro cap avall, aquest d'aquí tinc intersecció i la imatge aquesta i aquesta d'aquí es toquen. Llavors aquí la intersecció t'ofereix dos dominis, un aquí i un altre aquí, aquests dos dominis, no? En els quals és possible veure que si itero vaig tenint infinites tornades amb aquest domini d'aquí i aquest domini d'aquí i es pot posar una dinàmica simbòlica de manera que els punts que passen, cada vegada que un punt passa per aquí té un codi 0, cada vegada que un passa per aquí té un codi 1. Però això és un exemple de resultat amb sistemes dinàmics que ens dona una certa informació molt maca, però que no ens diu res de la dinàmica. Per què? Es diu, existeix un conjunt cantorià amb el qual pots posar punts en correspondència a l'unívoca amb successions de 0 i 1. Fantàstic! Quina és la probabilitat que això, si passa un cert problema, jo vegi això?
si faig una simulació o si vaig a un laboratori i dic això, ho veuré o no ho veuré. És un conjuntorià i no s'atractor. Per tant, el problema de veure-ho és zero. Llavors hi ha molts resultats en sistemes dinàmics que et diuen coses d'algo que no veuràs mai. O sigui, és important saber. Però el que sí que és important és que això ens dona impredictibilitat una vegada més. Dins del conjunt cantorià, així sí que es pot demostrar que hi ha infinites òrbites periòdiques, que són denses, etc. I aquí hi ha una mica de pel·lícula de... de diversos estats que li poden passar a un sistema. Imagina que tinc un sistema, aquí tinc un punt hiperbòlic, aquí tinc un altre punt hiperbòlic, aquest punt hiperbòlic té unes gravetats invariants que es pleguen així, etc. Aquí hi ha un homoclínic i això ens dona lloc a un atractor estrany. Però el mateix sistema, en un altre lloc de l'espai de fases, pot tindre alguna cosa semblant. Un punt Q, una gravetat invariant inestable, varietat estable, homoclínics per aquí, i aquí pot donar un atractor estrany. Però quan moc paràmetres, aquesta varietat estable d'aquí pot tenir una tangència i després transversalitat, amb el que passa que si tinc un procés que bàsicament és ergòdic, la dinàmica que tinc aquí sobre, en algun moment treuré el nas per aquí i quan trec el nas per aquí sóc atret per baix. Per tant, el que ha passat aquí ha estat que és un atractor, en aquest cas estrany, o podria ser un punt periòdic o el que sigui, m'ha destruït un atractor estrany. Per tant, com es poden destruir atractors estranys? I com es poden crear? Per tangències homoclíniques, heteroclíniques, etc. És a dir, aquest atractor m'ha destruït aquest. Però després pot passar una mica més, puc canviar paràmetres i llavors la varietat aquesta inestable de baix pot tenir una tangència amb aquesta i a continuació transversalitat. Què passa? Que aquest atractor és destruït i va patxar per aquí, però aquest atractor és destruït i va patxar per aquí. Ah, però això com se diu? Això diu que l'atractor global engloba tot. És a dir, puc passar, tindre iterats per aquí unes quantes vegades, vinc aquí sota, tinc iterats per aquí, torno amunt, etc. Això és un acoplament d'atractors. I això pot passar, això és molt fàcil, es pot pintar, però això s'observa que passa amb simulacions, amb problemes amb equacions de bases parcials, que hi ha exactament el mateix tipus de fenòmens, amb problemes tan estàndard com Rayleigh-Denard. El que passa que allí, el que aquí és un punt fix, ja són torts invariants i coses així, però la dinàmica és la mateixa. Molt bé. Per acabar, com puc mesurar la quantitat de caos? Bé, la pregunta és, quan tinc un punt fix, com puc mesurar el caràcter estable i inestable? Ja va, si tens un punt fix de la formació discreta, busca valors propis de la diferencial. El que passa aquí és que el punt no està quiet, vaig saltant. Si el punt és periòdic, doncs agafa la composició de les diferencials en diversos punts, composa i tens la diferencial a l'òrbita periòdica i busca valors propis. Molt. I si no és periòdic? Bueno, puc fer el següent, puc iterar la diferencial aplicada a un vector inicial arbitrari, agafo un punt inicial, agafo un vector inicial arbitrari en l'espai tangent, si estic en una varietat, i aplico la diferencial d'F a la N. Busco la norma d'aquest vector, agafo l'algoritme, divideixo per N i passo al límit quan N és infinit, si que el límit existeix. És una manera de el factor promig de creixement exponencial dels vectors tangents. I això, puc buscar el màxim d'això d'aquí per tots els valors de vectors inicials de mòdul 1, a la norma que cadascú li agradi més, i això d'aquí s'anomena l'exponent maximal de Lyapunov. Uno se't pregunta, escolta, això existeix? La resposta és que això existeix quasi per tot punt inicial i quasi per tot vector xi. És a dir, existeix no sols quasi per tots excepte conjunts de mesura 0. Llavors, quan l'exponent maximal de Lyapunov és positiu, això implica caos. Regularitat està renyida amb l'exponent de Lyapunov positiu. Si tinc un punt fix atractor o un objecte atractor, llavors l'exponent de Lyapunov és negatiu. Tendim cap allà. Hi ha diverses maneres de computar exponents de Lyapunov i això hi ha maneres que acceleren molt el còmput, etc. De manera que, quan jo deia abans, en un cert moment que jo mesurava aquí, mesurava la quantitat de caos que hi havia, o sigui, quina és la mesura de la zona caòtica amb una gràfica com aquesta, per exemple, amb una situació com aquesta, doncs la manera que hi ha és bastant senzilla, s'agafen aquests punts aquí, s'agafen, amb aquests càlculs aquí, 400 milions de píxels, i per cada píxel es mesura quan va l'exponent de Lyapunov. Hi ha maneres ràpides de fer-ho. Hi ha maneres que estalvia molta feina.
I llavors miro quants d'ells, l'exponent de Lepunov, l'hem de considerar que és positiu. I això es fa per diversos valors del paràmetre, i per tant tenim les gràfiques d'aquest estil que mesuren la quantitat de caos que té el sistema. Llavors, per això s'ha de fer, s'ha d'usar com ordinador, no es pot fer paper llant. I a més d'això s'ha de mirar com fer-ho de la manera ràpida possible. I un pot descobrir coses, per exemple, curioses, pot descobrir que, clar, en l'aplicació aquesta estàndard, aquí estem fent servir sinus. O quan a un ordinador se li demana calcular el sinus d'un angle, què és el que fa? Bé, primer mira, calcula el sinus, amb quina precisió? Amb doble. L'argument és amb doble? Sí. L'argument està reduït a 0,2π? No, redueixo. I fa una sèrie de comprovacions. Si no, d'això té la precaució d'aquestes reduccions es fa per endavant. I si a més el que hem de fer és calcular l'exponent de Lepunov, però clar, necessitem el sinus, necessitem la diferencial, necessitem el cosinus, i fa una rutineta específica que calculi amb la precisió de la màquina, però calculi sinus i cosinus, prescindint dels procediments que fa servir l'ordinador, ho pot arribar a factors de velocitat 4 o 5 vegades superiors als que tenen les rutines estàndard. Això i altres truquets d'aquests són el que permet que es puguin fer càlculs que si no serien completament inabastables. Molt bé, doncs aquí tenia també algunes aplicacions elementals. Doncs s'ha fet servir els bergats invariants com per mètodes de control d'òrbites emissions espaials en òrbites inestables, minimització del consum de combustible amb transferències, detecció de fronteres d'existència d'asteroides, de neix en planetes, de cometes confinats, efectes de l'excitació puntual en un sistema, en una neurona o un paquet de neurones, en un làser, en un elèctric, en un circuit elèctric o mecànic, que excitem d'una certa manera, com es comporta això, doncs hem de veure com van certes velocitats invariants, com retorna l'estat anterior, determinar dominis d'estabilitat pràctica amb acceleradors de partícules, amb un acceleradors de partícules, un sistema hamiltonià, amb 3 graus de llibertat, per tant, on hi ha estabilitat? Matemàticament, enlloc, perquè no hi ha manera de prevenir el que s'anomena difusió d'Arnold. Però si la inestabilitat, perquè es produeixi, necessita 10 a la 4 anys, amb un acceleradors de partícules, diem, saps què? No m'interessa tant de temps. O inestabilitat de certs asteroides estrogènics, degut a l'efecte de Júpiter i el Sol. Si la inestabilitat es produeix al cap de 10 o 15 anys, diu, escolta, el sistema solar no està bé. I per tant podem prescindir. Això és el que demanem estabilitat pràctica. Velocitats invariants juguen un paper importantíssim en l'estudi de la turbulència de fluids, a l'evolució i difusió de evolucions biològiques, a l'anàlisi de reaccions químiques amb límits hamiltonians amb models quàntics, per descobrir els diferents conques d'atracció amb problemes amb multiplicitat d'atractors, analitzar velocitats de difusió amb models heterogenis i anisotròpics, etc. I, aquí tenia això. Resumint, és interessant, fascinant, un desafiament, aplicacions de totes les ciències, molts problemes oberts, moltes qüestions teòriques, moltes qüestions numèriques, l'estudi dels sistemes dinàmics. Moltes gràcies.